sensació de llibertats al nostre país cada vegada més ens està recordant el franquisme. De fet, la gent que tenim ja una certa edat, volem agrair a la Policia Nacional, a la Guàrdia Civil i als seus caps que ens hagin fet sentir una mica joves una altra vegada, perquè cada vegada això recorda més els grisos i els picolos. Bé, sortint d'aquí a la plaça, tots els que vulgueu podrem anar caminant de manifestació pel carrer Monterols, pel carrer Llobera, plaça Llibertat i el principi de General Moragues, on sabeu que hi tenim uns quants amics. Allà els hi dedicarem alguna cançó i tornarem a la plaça Llibertat. Sisplau! Hi ha entre nosaltres provocadors professionals i bastanta secreta. Per tant, totes aquelles persones que considereu sospitoses, ni que no ho siguin, feu-li, sisplau, fotografies, que la secreta se'n va quan tothom els hi fa fotografies. I els provocadors, no caigueu en cap mena de provocació. Si feu una rotllana i els aneu filmant. Quan acabi la manifestació, no sortiu sols, no marxeu sols, marxeu en petits grups. I si veieu algú sospitós que us segueix, entreu tots junts a casa d'algú i espereu un temps prudencial. Però, sobretot, ambient festiu i cap provocació. Acabo ja amb unes paraules del gran Mahatma Gandhi. Primer ens ignoren, després se n'enriuen, després ens ataquen i finalment guanyem. Ara ens ataquen i demà guanyarem.